Creativació és creativitat, és imaginació. Creativació són idees, però creativació és també convertir aquestes idees en acció, en transformació. La creativació és multiplicar la creativitat, és a dir, la capacitat de generar idees per convertir-les en innovació, en noves solucions que resolguin un repte o un problema d'una forma original i satisfactòria. En els propers anys assistirem a un canvi radical de paradigma del model educatiu, passant d'un model d'ensenyament basat en l'aprenentatge d'uns continguts a un model basat en el desenvolupament d'unes capacitats. Els principals experts en l'àmbit educatiu afirmen que la creativitat i la innovació són competències clau per a la nova educació. Des de la Fundació per a la Creativació volem contribuir a aquest canvi amb l'objectiu de disposar d'una generació de persones preparades per afrontar amb èxit els reptes de futur. L'objectiu de la Fundació és aconseguir que el 100% dels nens de totes les escoles de primària aprenguin a utilitzar les seves capacitats creatives. Al llarg de les diferents fases dels itineraris educatius, convidem els nens a descobrir, posar en pràctica i exercitar les seves pròpies capacitats creatives, plantejant diferents reptes als nens, a través d'un personatge, en Tibu, un nen qualsevol, al que li agrada experimentar i resoldre tota mena de reptes, convertint l'aprenentatge en una aventura. Els itineraris estan dividits en 6 fases. Cada fase consta de 3 tallers d'una durada aproximada de 60 minuts que els mestres porten a terme de forma completament autònoma, mitjançant el suport d'una formació i l'ajut de les guies didàctiques. Contem amb l'assessorament d'un comitè d'experts format per reconeguts professionals en l'àmbit de l'educació, la psicologia infantil, la neurociència o la pediatria. Però tot això no tindria cap sentit sense la participació dels centres escolars i la implicació dels seus mestres per aconseguir treure el millor talent dels seus alumnes. Contem amb el suport de personalitats molt destacades en l'àmbit de la creativitat, com Ferran Adrià, que actuen com a ambaixadors de la Fundació. Després de 2 cursos escolars, més de 2.500 nens amb 25 escoles de primària de tot Catalunya ja han participat i portat a terme els itineraris per desenvolupar la seva capacitat creativa amb uns resultats molt positius. Els mestres opinen que els nens milloren substancialment la seva capacitat de generar idees, la capacitat per resoldre reptes reals. Igualment, consideren que incidirà molt positivament en la seva capacitat futura d'emprenedoria. Així mateix, els mestres consideren que incideix positivament en millorar les competències bàsiques i la capacitat de treballar en equip. Només amb la implicació i col·laboració de tots els agents, tant públics com privats, serà possible desenvolupar un autèntic ecosistema creativador, generador d'un veritable progrés econòmic i social amb un alt impacte transformador pel futur del nostre país. Els principals obstacles per desplegar aquest ecosistema són l'existència d'un model educatiu tradicional basat en l'aprenentatge d'uns continguts fàcilment avaluables, la manca de metodologies d'aprenentatge que promoguin el desenvolupament d'aquestes competències, juntament amb una saturació d'activitats a les aules i un desconeixement per part del professorat que dificulten la implantació d'aquests programes educatius. Disposar d'una massa crítica suficientment gran de nens amb aquestes capacitats és la base i la garantia per a que puguin sorgir emprenedors en qualsevol àmbit o temàtica i persones compromeses amb el seu entorn. Per això, t'animem que, com a escola, com a mestre, com a pare, com a empresa o com a persona compromesa, t'hi sumis. Et sumis al moviment per aconseguir que el 100% dels nens puguin desenvolupar les seves capacitats creatives i convertir-se en inventors del seu futur.